O sigui, aquesta línia és un complet despropòsit. O sigui, si mires el traçat, la gent el que vol, normalment, quan agafa el transport públic, és arribar a llocs, no visitar una ciutat. Llavors, si mires el traçat i veus la sanefa que fa per la part alta de Barcelona, arribant fins a la zona franca, que algú ens expliqui quina és la utilitat d'aquesta línia. Algú de Santa Coloma vol fer la volta a Santa Coloma? Jo proposo fer una línia en espiral, ja posats, o amb la forma d'alguna cosa. O sigui, al final, si privatitzem la línia, els 2 dies estarà en quiebra, no? O sigui... Per la poca funcionalitat, vols dir, del recorregut? És que ens expliquin quina gent pot agafar això. La gent normalment el que es vol és moure's d'un lloc a l'altre. Les línies, per exemple, la de Montreal, que és una cosa similar a la nostra en quant a que hi ha 3 zones principals, en quant a volum d'habitants, etc., té 3 línies i la gent es mou. El que passa és que el traçat es completa amb línies més barates, que són les línies d'autobús. Però és que aquí no són eficients i les línies no són eficients. Jo crec que al final aquesta línia s'acabarà deixant a mitges, o ens arruïnarà a tots, no amb els nostres diners. Molt escèptic o pessimista et veig en aquest sentit. Des del principi, tots els traçats i les ampliacions de les línies que es vol fer, la línia 2 passar per sota de Montjuïc, arribar fins a l'aeroport, pel mateix tram de la línia 9, o sigui, estan tots fets de l'època del tripartit i ara Convergència està, diguem, participant d'aquesta mala gestió del transport públic. I a més, Barcelona fa moltes dècades que no creix. O sigui, fins a quin moment haurem d'estar construint metro? Per què no es pensa d'una altra manera? No es fa el traçat de manera eficient? I una última cosa, un últim apunt. Jo, quan a la campanya de les municipals del 2011, vaig veure, vam anar a fer una visita a l'intercanviador de Sagrera, crec que era, a les oficines de Sagrera, perdó, i l'aleshores alcalde Hereu va agafar un mapa i va dir: jo crec que hauria d'haver-hi una parada del metro mirant el mapa aquí. Va fer-ho així, tal qual. Sí, jo crec que a un lloc on no hi havia línies, saps si hi ha un descampat? Saps si hi ha un megaedifici que no s'hi pot fer? Així és com funcionen les línies del metro a Barcelona. O sigui, com que són una manera d'aconseguir vots, perquè passin per llocs on la gent vota per tenir... Si a la gent li dius que et posin una boca del metro a la porta de casa, rarament algú et dirà que no. Si jo vull una línia del metro al costat de casa. Hi ha gent que diu que no. Hi ha gent que diu que no. Espero que cada vegada menys, però vaja. Perquè fa soroll, perquè es belluga i tot això. Jo crec que el criteri del transport públic ha de ser atendre els ciutadans i no perquè hi hagi relativament poca demografia en algun indret els hem de deixar de la mà de Déu. Poden haver-hi altres maneres, el metro, el transport és un dret, no el metro. Sí, el transport, evidentment. El metro és molt car. Per tant, sí, el metro és car, però és molt eficient un cop està fet. Depèn de quin sigui el traçat. No. Si un traçat que fa, per exemple, aquesta forma, o que fa una forma circular, allà el metro no és eficient. És car quan la gent, al final, si tu vols anar a l'aeroport de Santa Coloma de donar la volta a la ciutat, al final acabaràs agafant una altra cosa. És més eficient que qualsevol alternativa de transport públic, diguem-ne. Depèn de per on hagis de passar. Si t'has de donar una volta a la ciutat... Però jo el que volia dir és que una de les raons per les quals jo, en principi, m'oposo a la privatització és precisament per això. Perquè cal pensar el transport públic en termes de servei als ciutadans. I quan s'hi fa intervenir altres consideracions, com per exemple el lucre d'una empresa privada que ha invertit uns diners, difícilment quadra. I tenim exemples arreu d'Europa d'això, des que la senyora Thatcher va començar a privatitzar British Rail fins al dia d'avui. Correcte, però això també implicaria, insistim, en la part potser positiva, la part favorable de cara al ciutadà, al contribuent, que no seria responsable d'aquesta inversió. Si ho paga una empresa privada que està disposada a assumir aquest risc, això que s'estalvia l'administració. Per tant, això que t'estalvies tu... Aquí està el tema, en el risc. Perquè una línia de transport ha de ser un risc. La gent el que vol és moure's d'un lloc a l'altre. La gent vol anar al centre per la feina o vol moure's d'un lloc cap a l'altre. La manera com ho facis, si ho fas de manera eficient, és la de menys. No posar-te a perforar tota la ciutat.